Deixeu-me presentar i agrair també a la rondalla dels ports la seva solidaritat i la seva col·laboració. En tots vosaltres, la rondalla dels ports. Explicarem qui som. Som gent del País Valencià, de les Terres de l'Ebre, i el que fem és donar alegria al poble en les músiques pròpies dels iaios. Hem fet unes lletres en col·laboració també d'altra gent per reivindicar una miqueta la llibertat, perquè ens mereixem la llibertat. Som-hi? Jo sé que aquí a Tarragona no esteu acostumbrats a aquestes músiques, però ja veureu que dona molta alegria. Thank you.
gracias. Hi havia moltes coses que us volíem dir i ho diem de la millor manera que ho sabem fer, cantant. Hem fet una cota, una jota, una cota de l'Ebre i continuem. Un fandango català. Un fandango català, un fandango ebrenc. A veure si us sona de quan éreu molt petits els vostres iaios. Bueno, potser... difícil, eh? No. Però bueno, el fandango era propi de tota Catalunya. Aire! Comem! Músiques en Mallorca i País Valencià. Com sabeu, les Terres de l'Ebre són terres de cruïlla. De cruïlla. Així que, gràcies Ferran. Anem a fer l'últim gènere que tenim a l'Ebre, que és un bolero seguidilla. Que és el més festiu, és el més ràpid, és el més divertit. I esperem, no sé si la Carme m'ho estarà sentint. Bueno, Carme, va per tu!